Amb, amb quins mitjans, a part d'aquest de, debat o d'aquest de, compartir opinions i idees, eh, compteu amb el suport d'alguna institució? Em, quim, ara, mate, ara com ara, no. compteu amb, amb algú més que vosaltres mateixos? No, no, no. Ara aquesta és la feina que ens toca fer a partir d'ara. En el moment que veiem que surtin convocatòries de subvencions i tal, anar a de demanar subvencions perquè la idea és doncs, poder, a partir d'aquestes subvencions, organitzar activitats. La idea seria, a part de fer aquestes trobades puntuals, poder fer jornades de reflexió, poder fer escoles de formació, lligades amb escoles d'estiu o no, això ja ho veuríem, que per tant això caldrà recursos. Pel moment només som 50 persones, la idea és que puguem anar creixent i aquesta massa social potser no ens aportarà un capital important, però sí un capital humà molt, molt interessant, que és aquest capital humà que també es voldrà explotar, que no totes aquelles persones que tinguin coses a dir al món de l'educació que les puguin dir que no ens costin diners perquè estiguin al nostre costat. Però també nosaltres no tenim una idea de que hem de solucionar eh, el problema doncs, en, en quatre dies. El nostre camí és molt llarg, sabem que el nostre camí és molt llarg, no tenim pressa, eh, volem anar fer les coses lentament, volem anar sumant gent a la nostra barca, el destí sabem quin és el que ha de ser, que és un nou model de sistema educatiu català, però volem que sigui un model o que s'hi hagi pogut arribar amb el màxim consens. Per tant, sumant el màxim de persones. No hi ha d'haver pressa, eh? no ens hem de precipitar. Hem de fer el camí tranquil·lament, anar-ne parlant, anar-nos discutint, contraposant idees, perquè el que estem veient és que ens estem jugant al futur del nostre país. Aprofitem que tenim aquí per parlar també d'altres temes que, que et pertoquen. Ha sortit el tema de les cargoleres durant durant l'entrevista, precisament, tu ets director d'un institut que està en cargoleres, esperem que per pocs mesos ja, esperem. i que també ha hagut d'aplicar molt la imaginació, perquè és un institut que ha apostat clarament per les noves tecnologies, com s'ho ha fet, en el cas del Pla Marcell, doncs, per poder tirar endavant doncs, aquests continguts dels sí. quals parla el XIP? Mira, nosaltres hi ha una cosa que veiem, que qui no s'exposa no, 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 avança. No? I en el moment que, que ens vam plantejar doncs, portar un nou centre, eh, la direcció d'un nou centre, vam pensar en un projecte pedagògic que fos realment eh, innovador i que ja es fos pensant de cara al futur. En aquell moment, eh, era just quan començava a sonar això de les noves tecnologies, evidentment tots els centres ja teníem les aules d'informàtica, però clar, s'havia d'anar un pas més enllà, que és el que nosaltres vam apostar, per portar els ordinadors, no a l'aula d'informàtica, sinó els ordinadors a les aules, a totes les aules, no només a la informàtica. I aquest va ser el nostre, el nostre primer pas. Però clar, no ens recolzàvem només amb això, que sí que era important, sinó que a més a més, ens recolzàvem a coses tan tradicionals com era fer un taller de lectura cada dia. Perquè no ens serveix per res que nosaltres tinguem alumnes que facin anar molt bé a bé l'ordinador si no saben llegir. És una eina bàsica a llegir i que, per tant, per llegir has de potenciar. I, per tant, una cosa molt important, principal, és la lectura. La lectura i la comprensió lectora. Un alumne que no comprèn el que està llegint no és un alumne que pugui tirar endavant. Seria combinar no? una mica el sí, que ja teníem amb el sí, nou, exacte. no? Sí, exacte. No sé si eh, vas veure el, el manifest de la, de la XIP. Diu eh, aquella frase del... del d'en Foix, que diu eh, eh, m'exalta el nou i m'enamora el vell, no? Una mica és així, no? Que sense renunciar al que és la tradició, eh, doncs nosaltres també veníem a portar això. Aquests eren dos pilars i el tercer pilar del nostre projecte era el treball cooperatiu, que els alumnes haguessin de treballar de manera cooperativa. Quin sentit té que els alumnes treballin individualment quan vagin al mercat laboral es trobaran que han de treballar amb gent colze a colze a qualsevol empresa. Jo sempre poso l'exemple d'una cadena de muntatge del, del Seat León. No? no pot ser que el que està muntant una peça estigui descoordinat del que està muntant una altra. Han de treballar col·lectivament, de manera cooperativa, perquè l'objectiu que han de tenir és que aquest Seat León sigui el millor cotxe del mercat. Per tant, si estan en amistats, si un ja li, cosa, li posa les coses malament perquè l'altre després rondin i tal, no anem bé. Això genera que n'hàgim d'aprendre, i si no n'aprenem a l'escola, aprendre a, a la feina serà molt més complicat. I per tant, vam començar per aquí. I això és una mica el que hem anat seguint fins ara, però cada vegada amb més compromís. Perquè clar, vam començar amb molta empenta, però clar, arriba un moment que veus que els mitjans que tens en el teu centre no són suficients. Les xarxes de comunicació encara no són prou bones, com per tenir un bon senyal a les aules perquè tots els alumnes estiguin treballant amb l'ordinador. Però clar, però si no t'estavelles, no farà res per després seguir millorant. Molt bé, ja vam arribar, ja vam passar aquesta fase, ara hem millorat la xarxa, esperem que la fibra òptica que està instal·lant l'Ajuntament també sigui una realitat, això ens permeti tenir millor senyal. Esperem que també sigui una altra un altre punt de millora, i així de mica en mica. Clar, si no t'exposes, no, no veus les coses com funcionen bé o com funcionen malament. Clar, hi ha molta gent que davant de, dels conflictes, doncs, s'arronsen. Si t'arronses davant d'un conflicte, un conflicte s'ha de veure sempre com un aspecte per millorar. Si et quedes amb el conflicte com una anècdota, com una cosa que et fa frenar totes les iniciatives, així no aniria mai bé. Per tant, Dèiem, el món de tirant endavant, endavant, i així anem. És,